diumenge més al nostre vídeo resum de la setmana. Aquesta setmana us portem més novetats que mai, ja que hem preparat un podcast, uns gràfics i un petit vídeo per explicar les entrades que hem escrit. A més, hi ha moltes novetats de xarxes que us explicarem al final del vídeo. Comencem! La lectura mitjançant suports digitals s'ha disparat durant el confinament. La demanda de llibres electrònics ha crescut en un 186% i la d'audiollibres en un 253%. I la meitat de joves entre 18 i 24 anys han dit que estan llegint digitalment durant la quarantena. Us deixem amb la Gemma. Moltes gràcies, Núria. Aquesta setmana, des d'un Sant Jordi atípic, ens hem desplaçat a la llibreria, concretament a la llibreria Edison de Figueres, per poder-vos explicar a tots vosaltres, els nostres lectors, com és l'experiència d'anar en ple desconfinament a la llibreria. Gràcies a l'amabilitat d'Eloi Salvat, el propietari de l'Edison, vam poder parlar de com havia estat aquest Sant Jordi atípic i, a més, de com estaven afrontant aquesta crisi del coronavirus després que la llibreria hagi passat un mes i mig tancada. Us torno amb la Laia. El 62% de les persones diuen que han llegit més durant el confinament. És una de les dades de l'enquesta de la Federació Espanyola de Gremis Editores que us presentem en una entrada acompanyada d'un infogràfic. A més, també hem fet una enquesta a Instagram, ja que volem comparar els resultats dels nostres seguidors amb els generals de tot Espanya per veure com hi coincideixen. Així doncs us animem a fer aquesta enquesta i a veure aquest infogràfic amb el resum de totes les dades d'aquesta enquesta. I pel que fa a les novetats de xarxes, durant aquesta setmana us hem penjat cada dia 3 recomanacions, una de cada una, de llibres de tot tipus, com per exemple aquests, que creiem que us poden agradar molt, ja que són alguns dels nostres llibres preferits. Doncs això és tot per aquesta setmana i esperem veure's la setmana que ve. Adeu!